El que és casa vostra. També com a representant de la universitat tenim el vicerrector de recerca, de fet és una mica el que ens coordina tot això. Tots aquests investigadors que fan recerca, que l'estan explicant aquí, doncs estan sota el seu comandament. Sí. Josep Calbó ens dirà, no sé, suposo que ens explicarà una mica de què va la universitat. Bueno, primer de tot aclarir que això del comandament no és del tot cert, però bé, no entrem en detalls. Bona nit. Bé, penso que avui és una nit molt important per la ciència. No només perquè avui hem descobert que hi ha uns neutrins que corren més que la llum, o això diuen, ja ho veurem, sinó perquè aquí a Girona estem celebrant aquesta nit de la recerca. Bueno, és un gran plaer, un cop més, ja fa 4 anys, que aquí a Girona es pugui celebrar aquesta nit de la recerca. Només dir doncs, que és una mostra d'això, no? De que a Girona hi ha la universitat i que a la universitat es fa recerca, es fa ciència. I entre les obligacions que tenim els científics i els recercaires de la universitat és explicar el que fem. I això és el que intentem amb aquesta nit de la recerca. Per tant, no gaire cosa més. O sigui, avui descobrireu que allò que a vegades es diu que tot és química, això ho diu un físic, cosa que té mèrit, doncs és relativament cert. I per tant, doncs, espero que us ho passeu molt bé. Ho he de fer, per tant ho faig, fer uns agraïments. Per començar, l'agraïment a la Casa de Cultura i a l'Ajuntament i a la Diputació i especialment també doncs, a la persona que és en el fons responsable que això funcioni també, que és la Cecília Simón, amb el seu equip de la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital i també a les entitats que ajuden a tot plegat, no? O sigui, la Unió Europea, la CICIT, la Institució de Suport a la Recerca de Catalunya i moltes altres entitats. El Consell Social i moltes que et deixaré, no? Així com també algunes empreses, no? Aribó, Noel i Girona Fruits, entre d'altres. Si em deixo algú, em perdonarem, però agrair a totes les entitats i persones que han participat, els voluntaris que estan a la darrere de cada estant, doncs que això d'avui, aquesta nit de recerca, sigui un èxit com tots els altres anys. Moltes gràcies. Bueno, ara m'ha vingut al cap de que ja que estem fent aquí quatre... Estem donant qui són els responsables de tot això. M'agradaria també agrair molt especialment a la gent de la unitat de comunicació de la OITT d'aquí a la Universitat de Girona, capitanejats per la Ingrid Aznar, que de fet sí que són els responsables de tota la part logística, que jo crec que és de les més maques que hem tingut mai. Ja per acabar, agrair també a l'Ajuntament i al senyor Carles Puigdemont, suposo que ens dirà quatre paraules. Bé, molt bona tarda. Hem quedat que diria molt poca cosa, que diria hola, bona tarda. Estic molt content que a Girona hi hagi recerca, molt bé, però diré alguna cosa més. Primer, un agraïment d'acord als organitzadors, als voluntaris, a les famílies, als participants. Això és fantàstic. I com a alcalde de Girona és un orgull poder ser aquí entre vosaltres i veure com hi ha tota aquesta il·lusió entorn de la ciència, entorn de la química. I la segona cosa que us vull dir, l'ha dit abans el vicerrector, l'ha esmentat, ha esmentat la Universitat de Girona, ha esmentat la importància d'aquest fet, jo us vull recordar una cosa que la tingueu present. Fa 20 anys, el dia 12 de desembre farà 20 anys, en aquesta ciutat es va produir una cosa que va generar molta química entre tots els gironins i gironines que esteu convidats a reviure-la d'aquí unes quantes setmanes, que és que es va crear la Universitat de Girona. Imagineu-vos com seria la ciutat sense la universitat. Per tant, us convido que entre tots, el dia 12 de desembre, tornem a compartir aquesta química que es va produir fa 20 anys a motiu de la universitat i vull, per tant, agrair tota la feina que ha fet la universitat i la que gràcies a vosaltres continuarà fent. Bona tarda i que vagi molt bé.